Hola, bon dia, sóc Imma Prieto, directora d'Esbaluar Museu i cocomissària de l'exposició L'escriptura teixida de l'artista de Sardenya, Maria Lai. És una exposició cocomissariada, com dèiem, amb Maria Licata, una investigadora de la Sapienza de Roma, amb qui de fa temps que hem treballat plegades per dur a terme aquesta primera retrospectiva a l'estat espanyol sobre l'artista italiana. Val a dir que Maria Lai és una artista que va néixer el 1919, per tant, això ja fa que ens donem compte de la dimensió del projecte i també, com veurem una vegada entrem a les sales, de la seva visionària i innovadora manera d'entendre la pràctica artística, sabent llegir la pròpia escena, diguéssim, la seva pròpia escena creativa des del seu context més local i proper. Com comentàvem al principi, el fet de reconèixer o de recordar que va néixer el 1919 no només és important per entendre què suposa o què va ser decidir ser artista, dona, en una illa, sinó que també ens obliga a pensar en un context històric molt concret, és a dir, una Primera Guerra Mundial o una post-Primera Guerra Mundial, un període d'entreguerres, una Segona Guerra Mundial, uns períodes també sociopolítics molt, molt conflictius a Itàlia, per diferents motius, coses que, òbviament, també van afectar la seva manera d'entendre la pràctica artística. Aquesta exposició no s'ha estructurat a partir d'una lectura o d'una línia cronològica, sinó a partir de tres conceptes, de tres idees que ens permeten endinsar-nos en el seu treball d'una manera molt més fidel. Aquests conceptes són la idea de comunitat, la idea d'escriptura, una escriptura que, com veurem, és teixida, és a partir de la costura, del cosir, i la idea de memòria, una memòria arrelada, aquí sí, al context local, al seu territori natal, per dir-ho d'alguna manera. Malgrat tot, si hem volgut iniciar el recorregut amb aquesta primera paret, on trobem una sèrie de dibuixos, dibuixos on ja podem percebre com és capaç de copsar aquest entorn a partir d'unes línies molt mínimes. Aquí veiem unes pedres, unes roques, diferents apreciacions, juntament amb uns animals, òbviament, propis d'un element o d'un paisatge muntanyós. En segon lloc, aquestes barques, interessants també, perquè òbviament cal pensar què suposa ser insular, és a dir, viure i créixer en una illa, aquesta capacitat de mirar l'horitzó i sempre veure un límit que et permet anar més enllà, però sempre que estàs delimitat per una línia de l'horitzó, que ella és capaç de recrear a partir d'un rectangle, a on dins posa la barca que ens ha de servir per anar més enllà. I un tercer grup de dibuixos, on veiem els telars. Uns telars que també ens recorden aquesta estructura mínima mitjançant la qual reordena aquest espai o aquest paisatge o aquest horitzó. Aquests tres elements ja ens permeten endinsar-nos en aquestes idees que comentàvem que caracteritzen el seu treball. Què és un telar? Un telar és un element, òbviament, de costura dedicat o centrat, bàsicament, com la comunitat de dones l'utilitzava per crear diferents elements tèxtils, però també és un element que d'alguna manera otorgava a les dones, moltes d'elles analfabetes, la possibilitat de crear mons propis, d'apostar per una llibertat creativa a partir d'aquestes cosmogonies que quedaven representades als nous teixits. Com dèiem, no és una exposició cronològica i de fet aquí ja tenim un exemple, tenim els dibuixos dels telars, aquest per exemple del 41, també en tenim altres de l'any 41, juntament amb aquests telars que ja són de molt més endavant, d'anys després, però interessa perquè el telar serà un dels seus elements claus. Ella reconeixerà aquest objecte com a possibilitador de noves llibertats, de nous mons, de nous imaginaris. Interessa també com desestructura el telar, és a dir, quan no és el mateix aquest telar perfectament representat sobre el paper que aquests objectes, que aquestes escultures, on a partir d'una desestructuració el que plasma és aquestes capacitats creatives, però reconeguent la necessitat de trencar una estructura mínima que és heredada. Interessa també aquest element, perquè com veurem, sobretot al final de l'exposició, aquelles roques primeres que hem vist en aquests dibuixos també dels anys 40 i 50 seran un element molt característic del seu paisatge. Sí, és cert que Maria Lai és de Sardenya, és a dir, d'una illa del Mediterrani, però també és cert que ella va néixer a Ulassai,
Cardedo, la Sais, és on ella va tenir la seva, va néixer i va morir, de fet, i on va tenir la casa familiar, i són unes poblacions que estan ben bé a sota de la muntanya, una muntanya que presenta una verticalitat i una duresa similar, és a dir, això és de ben metàfora d'aquest paisatge amb el que ella ha crescut. Com veiem aquí, tenim una pedra a la que inserta una sèrie de traces que representen els fils del telar. Si veiem, per exemple, el telar que tenim aquí i aquesta pedra o aquest objecte d'aquí, veiem com dins la muntanya, dins d'aquesta duresa de la pedra, ella vol deixar la petjada, vol deixar el rastre d'aquestes possibilitats creatives que li donen altres materials. Aquesta peça en concret, a més, ens permet parlar de dues maneres d'apuntar aquesta necessitat de reinterpretar la multiplicitat de mons que ens envolten. Per un costat tenim aquesta espècie de biografies, autobiografies, representades a partir d'aquestes escriptures il·legibles i infinites, i alhora aquestes geometries totalment fictícies, que de fet al llarg de la seva carrera també en faran moltes, però que aquí dialoguen perfectament. És a dir, estructura una pàgina i una altra a partir d'aquests fils que sobresurten, que són fils d'unió d'una multiplicitat de comunitats, i aquestes geometries que apunten a altres mons que queden més enllà. Aquest conjunt de treballs, molt més íntim, molt més, diguéssim, petit, fràgil, que trobem al centre de la paret, és el que ella va denominar autobiografies. Moltes d'elles, de fet, pertanyen a la seva pròpia col·lecció, a una col·lecció personal que actualment té la seva família, i com veiem és aquesta voluntat de deixar rastre, com un diari, un lloc on, tot i que no ho puguem llegir, veiem la voluntat, l'interès de deixar una constància escrita d'una manera d'estar al món, una manera de pensar i estar al món. De nou, fils, escriptures que no podem llegir, que són infinites, que no acaben mai, però són escriptures dels que surten nous fils, no només fils que ens connecten amb aquesta multiplicitat de mons als que s'apunten, sinó que també ens permeten connectar amb el nostre món, que és el que ella busca al cap i a la fi. Aquí continuaríem, en aquest cas, només amb les geografies, geografies que també ens connecten amb aquests mons, aquestes multiplicitats, aquestes unions que representen a la comunitat, com dèiem. I aquí, en aquesta peça de gran format, queda molt més clar, no?, aquesta apreciació o aquesta voluntat de copsar la pàgina. Una pàgina de la que de nou apareixen fils que s'uneixen els uns amb els altres, són mons dins del món, geometries, i val a dir que Maria Lai, tot i haver crescut bàsicament tota la seva vida a Sardenya, tot i que va poder estudiar a Venècia i durant un període curt de la seva vida també va viure a Roma, va ser una persona molt autodidacta, molt culta. Li interessava la matemàtica, la geometria, l'astronomia, la poesia, per descomptat, i tot això queda registrat, queda impregnat als seus treballs. Continuem avançant, i potser aquí és una de les peces cabdals també de l'exposició, perquè no només és la que representa aquest concepte que ens ajuda a estructurar, recordo, la idea d'escriptura, la idea de memòria i la idea de comunitat. Aquests tres conceptes queden representats amb aquest homenatge a Antonio Gramsci. Antonio Gramsci, com un dels filòsofs italians més importants del segle XX, filòsof, a més, sociòleg, politòleg, que va estar a la presó, que va ser censurat i que d'alguna manera ens ho fa saber. Són textos capgirats on, a més, barreja aquesta escriptura teixida i l'escriptura que ens deixa retratada a partir de l'utilització de la tinta. És aquesta tinta negra i aquest fil que dialoguen, però que gira, que no podem veure del tot, però que a més traspassa la pròpia tela, diguem-nos, apuntant també aquesta necessitat de donar-li la volta a la realitat per fer-nos saber que no sempre les coses són com ens les diuen. Un exercici, una reivindicació i una crítica que encara és vigent avui en dia. No sempre les coses són com ens les expliquen o com ens arriba. Cal donar-li la volta i buscar aquests altres punts de vista per arribar a una possible idea d'allò que va succeir, d'allò que va passar o d'allò que està passant. A més, accentua aquesta impossibilitat de llegir, d'accedir a la memòria o als textos o a la paraula viva d'Antonio Gramsci amb aquestes cordes, no?, que d'alguna manera tanquen i empresonen els diferents rastres escrits.
comentàvem la importància de la idea de comunitat, de memòria, d'escriptura. Crec que la millor manera de veure és anant directament als seus llibres. No és casualitat que Maria Lai treballi amb llibres. Per què llibres? El llibre és l'objecte a partir del qual aprenem a llegir, aprenem a pensar. Són els objectes, quan comencem a llegir, independentment de l'edat, és l'objecte que ens permet transcendir mons, transcendir realitats, acostar-nos als mons d'altres persones, a les imaginacions d'altres persones. I el que farà, a més, és crear una espècie de llibres, aquí en tenim alguns, on reprenent alguns relats o algunes faules locals, faules molt concretes com pot ser la de Maria Pietra o Curiosape, on ja s'apunta aquesta voluntat de tenir curiositat, de reivindicar la figura de la dona, una espècie d'un feminisme no de propaganda, sinó d'arrel, recrea aquesta realitat local, aquest context local, però que és universal. Parlant de comunitat, ens aturem en aquesta obra que potser com representar millor la comunitat que a partir de l'elenc telefònic, no? Milers de noms, tothom ha plegat sota una mateixa pàgina o les múltiples pàgines dels distints telefònics, però on ni tan sols veiem el nom. Des d'un anonimat, el que importa és aquesta comunitat que uneix mitjançant aquests fils, que semblen cabells. És una peça molt orgànica. Enfrontada amb aquesta, hem posat la peça que ella mateixa va titular Riflessioni, Reflexions, on de nou barreja fil i carbó, i és una espècie de meditació sobre el món. I de nou, recorda, igual que amb l'homenatge a Gramsci, la necessitat de donar-li la volta, d'anar al darrere de les peces, buscant altres possibilitats, altres versions, altres narracions o relats. Si girem, veiem que ja trobem representacions tant per davant com per darrere de tota la instal·lació. Sortiríem d'aquesta sala amb una peça que ella mateixa va muntar, de fet, en vida, que a mi m'agrada pensar que és una espècie d'escriptura sobre l'espai mentre que foradem el present. És una escultura molt física, un fil que és metall, com veiem, no? I que travessa físicament els murs de la sala, deixant, és una escriptura, com dic, que cala, que serveix per pensar el moment, en el moment en el que ens trobem i la nostra contemporaneïtat. Entrem en aquesta segona sala o segon espai on veiem ja que hi ha una cromàtica que impera, que és aquest groc que crema, que ens recorda, òbviament, aquest sol mediterrani, aquest sol que es disposa sobre els cossos, sobre les platges, sobre el mar, i tampoc és gratuït, no, que haguem triat aquests manuscrits o aquestes peces amb aquest blau, on veiem de nou, no, la voluntat de tornar a escriure històries que són pròpies però que també són d'un territori. I m'interessa aquesta peça perquè a través de les seves moltíssimes llibretes de notes, perquè cal dir que Maria Lai també escrivia, i una escriptura en aquest cas llegible, sí, ens ha deixat moltes pistes de les reflexions que ella feia sobre el fet de ser insular, no? I és aquesta peça en concret la que, si la mirem en silenci al voltant d'aquest groc, podem imaginar perfectament estar a la platja, una platja solitària, no aquestes que estan infectades de turistes i que pràcticament no s'hi cap, però sí amb certa solitud i tranquil·litat i relax, i dins d'aquest silenci poguéssim escoltar les onades que tornen i fan com un que ve a ser aquesta sal, aquest salitre de l'aigua, aquestes onades que van i venen i que ens recorden, no, aquesta presència dels cossos a les platges en diàleg amb l'entorn. Parlàvem, com dèiem, dels llibres, de la importància dels llibres, perquè és l'objecte amb el que aprenem a escriure, a llegir, no? Per després potser escriure nosaltres nous relats o llibres, si pensem en els diaris. I aquí tenim unes pissarres que no es percep potser a partir de la càmera, però que són de vellut i que ella ha fet la quadrícula amb fil blanc. I què és una pissarra? És l'element on, de forma comunitària, a l'escola, aprenem a llegir i escriure. Pissarres que, a més, ens ha deixat buides perquè no ens vol dir què hem de pensar. No es tracta d'adoctrinar, es tracta de crear un espai de llibertat des d'on poder pensar i imaginar el món que volem viure. Continuaríem apel·lant a aquestes geometries, la imatge que representa l'exposició, que a més no només conté escriptura i geometria, sinó que a més ens ha introduït un telar desestructurat, un nou telar.
com veiem al principi. En aquesta petita vitrina de documentació tindríem a Maria Lai, aquí instal·lant aquesta agulla amb la que cosim l'espai, algunes llibretes de notes, i interessa, ara que parlàvem de les pissarres, potser aixecar la vista i mirar aquestes banderes o aquests llençols, on curiosament també ens representa aquesta quadrícula que ens fa pensar en aquests primers quaderns amb els que apreníem precisament a escriure. Uns materials que provenen d'una acció, una acció que va fer en col·laboració amb tota la comunitat del seu poble, amb tota la ciutadania. En un moment donat, bueno, si recordem, no, antigament les nostres àvies, abans de casar-se, doncs, agrupaven una sèrie d'elements com llençols, tovalloles, plats, etc., no, per després començar una nova vida amb el seu estimat marit, etc. I el que va fer Maria Lai és anar a aquestes dones i demanar-los un llençol blanc, un llençol blanc dels que tenien per l'ajuar, de fet. Algunes dones li van entregar un d'aquests llençols i ella el que va fer és dibuixar la quadrícula, però si veiem, canviant també l'orientació, és a dir, apuntant de nou aquesta possibilitat de mirar des de diferents punts de vista i, a més, incloure alguns versos, versos que podien ser o bé de poetes dels els que ella admirava, versos seus, alguns d'amics i alguns també dites en sard, amb el dialecte italià, amb el dialecte que es parla a Sardenya, com aquesta, no? L'immenso s'embarca en l'isola, o, no sé si ho llegeixo bé, consegue consispola pintesae chiola. Personalment no sé què vol dir. Llavors caldria que algú sard ens ho pogués traduir. Aquesta acció, quan va acabar-ho i ho va tenir tot fet, com hem vist, no, a les fotografies que es troben a les vitrines, quan va acabar d'introduir a cada un dels llençols diferents poemes, versos, etc., o dites populars, va retornar a cada una d'aquestes dones el llençol que prèviament li havia entregat i els va demanar que el dia de la festa nacional el pengessin als balcons, és a dir, ocupessin l'espai públic amb aquestes noves impressions, apuntant a la idea de que potser la millor bandera és la de l'art, és la de la poesia, és la paraula poètica que té una força social molt més potent que qualsevol bandera nacional. Finalment, acabaríem l'exposició amb un recull fotogràfic que també prové d'una acció prèvia que, segons Maria Lai, va ser una de les seves obres més importants. És a dir, aquesta peça és, segons Lai, el que millor copsa tots els seus interessos. Si ens acostem, veiem, no? A més, ja ubicat de dalt a baix, o de baix a dalt, com si féssim una ascensió amb la mirada, diferents personatges amb uns fils blaus, personatges que estan units per aquesta corda, per aquesta tela, que al seu torn va lligant-se a diferents balcons, edificis, baranes, fins que veiem que prossegueix, si ens acostem, a la muntanya. Una muntanya que ens recorda aquella del principi, aquells dibuixos de roques que hem vist dels anys 40, però també aquella pedra on hem vist els talars, és a dir, peces anteriors que tornem a trobar representades en aquestes fotografies, que dic, són de caire documental, i que ens permeten veure com hi ha interessos que són presents al llarg de tota la seva trajectòria. L'ideal per veure aquesta peça és anar a la pel·lícula original que hem pogut recuperar, que és dels anys 80, on veiem com Maria Lai, de nou, mitjançant una acció comunitària, escriu en el temps a partir d'aquests fils invisibles que esdevenen biogràfics, però una biografia que apunta a la necessitat de dur a terme una reflexió en clau politico-social. Veurem que són les persones del poble les que l'ajuden primer a fer les pròpies teles, les pròpies cordes o fils, que unificaran tot el poble, i això és literal, fins a arribar a la muntanya i pujar-lo a la part més alta d'aquesta muntanya.